bendito el lugar. És el meu torn de dedicar més temps a allò que més m'agrada. Bendita la coincidencia. És el meu torn de no ser conformista. És el meu torn per seguir treballant pels drets dels infants. És el nostre torn de portar la festa als nens i nenes! És el meu torn de començar a organitzar la meva vida. És el meu torn de pregar i de connectar amb Déu. Bendito Dios por encontrar És el meu torn de tornar a fer esport. en el camino y de quitarme. Ara és el meu torn de gaudir i cuidar de la natura. És el meu torn de gaudir dels petits moments. És el meu torn de cuidar aquells que m'envolten. Ara és el meu torn per vetllar pel progrés de les meves mascotes. És el meu torn d'estar menys amb la tecnologia i més amb la meva família. És el meu torn de fer camí al costat de Déu. Ara és el meu torn de seguir educant els alumnes de Marcel·lí i Vadim Powell. És el meu torn de confiar més en els altres. Ara és el meu torn de tenir més moments de silenci i interioritat. Ara és el meu torn de gaudir de la vida. Bendito Dios por encontrarnos en el camino y de quitarme esta soledad de mi destino. Bendita la luz de tu mirada. Bendita la luz, bendita la luz de tu mirada. Bendita mirada, oh, bendita mirada desde el alma. Tu mirada, bendita, bendita, bendita mirada. Bendita tu alma y bendita tu luz. Tu mirada, És el teu torn. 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 Per vosaltres, Roberts i joves, gaudiu de la Pasqua i de l'espiritualitat. Ara és el vostre torn.